Soc en Xevi i sóc el director de Pimexa. Pimexa és una empresa que fabrica, dissenya i dona servei tècnic en tema d'agitadors i mescladors industrials per a la indústria química, farmacèutica i alimentària. El que sí que és cert és que fa uns mesos enrere hem vist un creixement exponencial, diguéssim, del preu de l'energia, i això ha fet que ens rumiéssim el tema de posar plaques fotovoltaiques pel consum propi. El punt fort és tota la confiança que ens heu donat al grup de Proenergia, la transparència i realment que ens heu resolt tots els dubtes, perquè en el nostre cas, com que no som experts de fotovoltaica, ens ha anat molt bé i ens heu ajudat molt. No només recomano, sinó que animo a totes les empreses a que se sumin al grup de Proenergia. Realment ha sigut molt positiu, amb un retorn molt ràpid, i evidentment el que fem no és només recomanar, sinó animar a tothom, a totes les empreses que se sumin al grup de compra.